A Moçambic hem començat a treballar polítiques de gènere en l'agricultura amb organitzacions, institucions i la societat civil. A l'Equador hem treballat durant 10 anys amb alternatives energètiques. Conjuntament amb l'Aliança. Contra la pobresa energètica i APH. Conseguimos que o PSOE se levante. O recurso de inconstitucionalidade da Lei 24/2015. A Cajamarca hem elaborat fitopreparacions com a proposta de desenvolupament alternativa al model extractivista. De rescat i revalorització dels coneixements tradicionals i de conservació de la diversitat nativa. A Tarragona hem aconseguit realitzar el taller del cicle de l'aigua a l'Imaginada i, alhora, hem elaborat un estudi sobre algun dels conflictes ambientals existents a la província. Hem participat en la construcció del Moviment per l'Aigua Pública i Democràtica de Barcelona. Hem treballat per l'enfortiment de la capacitat de dones xocolateres i a productors en la producció i transformació del cacau de qualitat en productes innovadors al Perú. A l'Equador hem aconseguit mantenir l'acompanyament a les juntes administradores d'aigua potable i sanejament de la Belleza als espais d'incidència més rellevants. En El Salvador hemos conseguido posicionar el debate a nivel nacional del no privatización del agua, organizando marchas y concentraciones que han permitido frenar la aprobación de la ley privatizadora promovida por los partidos de derecha. A El Salvador mantenim el suport constant a les juntes d'aigua, mitjançant l'organització i la conformació de nous espais de concertació i de lluita. A Maputo, Moçambic, hem construït i posat en funcionament el centre de compostatge comunitari a l'Institut Industrial de Maputo, amb 8 composteres, per crear consciència sobre el reciclatge dels residus orgànics. Des de l'equip de gènere hem creat el protocol de cures per casos d'assetjament sexuals per raó de gènere o condició sexual. Ens cuidem! A Girona seguim treballant les campanyes de sensibilització, participant conjuntament amb les entitats públiques en els tallers d'horts ecològics amb les escoles de la ciutat. Organizamos la quarta edició del World para visibilizar nuestras luchas por las necesidades básicas del buen vivir y que la ciudadanía recupere el control público de la energía. ¡Y nuestro territorio! ¡Yeah! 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 ¡Qué bonito! Conseguimos mais de 26 mil assinaturas para a gestão pública da Água Barcelona. Visca as lutas feministas! Saca e com colombilini a mina, puyani munifuna kutsaka, mashaka e a mina, puyani munifuna kutsaka, kutsaka e com colombilini a mina, puyani munifuna kutsaka, mashaka e a mina, puyani munifuna kutsaka.